Vols fer un viatge en el temps? Vine a veure l'exposició Invisibles, un homenatge a totes les dones que amb el seu treball sostenien l'economia de subsistència familiar. Ama Rosa. Doctor, tengo que hablarle. Inaugurem el 20 de desembre, a 11:15, al celler de Cal Porrera, a Porrera. Els fons recaptats es destinaran per la Marató de TV3 i amb l'entrada de 5 euros participes al sorteig d'una vànova de patchwork feta per una dona cosidora del poble. L'exposició es podrà visitar del 26 de desembre al 5 de gener de 11:15 a les 2 de la tarda. Una iniciativa de les dones de Porrera amb el suport del CIAT Priorat, Servei d'Atenció a la Dona i l'Ajuntament de Porrera. On the wet sand I write, Nina, I'm crazy for you, and I spend the days waiting for the night. How can I be loving you when you're so far from me? I'm waiting here crazy just for you. Sé molt bé que des d'aquest bar jo no puc arribar on ets tu, però dins la meva copa veig reflexada la teva llum. Sabia que pots fer tu. Quan no hi siguis al matí, les llàgrimes es perdran entre la pluja que caurà avui. Em quedaré atrapat, ebri d'aquesta llum, servil i acabat, boig per tu.
il·lusions. I ara que patim plegats serem un sol bater. La distància no ha pogut separar els nostres cors. Ens queda l'esperança dins de tanta foscor. Ara que l'alba s'acosta, ara que la nit se'n va,